El Sabadell ha entrenat amb l'absència de Lluís Carreras per problemes de salut. Aquesta setmana Carreras ha estat guardonat amb el Premi del Millor Entrenador de Catalunya del 2011, que el va recollir Roger Garcia en el nom del de Sant Pol. El mateix ha dirigit juntament amb Sergio Dorado l'entrenament. L'infermeria, deixant a banda els jugadors que pràcticament ja s'han perdut la temporada, està buida. La recuperació de Manu Redondo fa que pugui estar al 100% davant el Jerez. Lanzarote, també una de les absències d'aquesta setmana, per culpa de grip. Joaquín, el davanter de parades, a l'espera que l'entitat arlequinada signi un acord perquè jugui a l'Ecija, ara mateix en posicions de descens del grup 4 de la segona B, esperen que arribi el més ràpid possible.